Dos famílies d'Alpicat aficionades a fer el pessebre quan s'apropen les festes de Nadal han decidit unir-se per fer-lo gegant. En lloc del menjador de casa han triat un garatge. El resultat, més de 30 metres quadrats amb muntanyes, rius, camins i desenes de figures. Són pagesos de professió, però quan s'apropen les festes de Nadal ho deixen tot per dedicar-se a fer el pessebre. El seu no és un pessebre qualsevol. Té més de 30 metres quadrats i fins a 800 figures. Moltes fins i tot tenen moviment. Un moviment que els han donat ells mateixos i que permet al carnisser tallar la carn, al forner posar el pel forn i a la berra lletar els garrins. S'ensenya el que sabem fer, figures en moviments que li fem nosaltres i fer la tradició de fer el pessebre cada any. I cada vegada te vas engrescant, fas figures en moviment, veus que queden bé i t'agraden i cada any hi fem una o dues de noves. En aquesta aventura que fa 2 anys van decidir emprendre conjuntament, els ajuden el Roger i la Núria, els seus fills. La cascada. La faig jo, col·locar figures, animals, distribució. També el tema de l'electricitat, que estic aprenent per a fer-ho. No hi falta cap detall, a més del naixement o els tres reis, el caganer o el pixaner, el pessebre d'Alpicat fumeix en les xemeneies, el riu té la boira típica de la plana de Lleida i si fa fred, fins i tot neva.